Ens produeix una emoció enorme. El darrer festival el vam muntar el 2019 i vam convertir Monistrol en una ciutat renaixentista. Molt benvinguda alcaldessa, regidors, gràcies per l'assistència. Avui és un dia especial. En Joan Puig de Llívol em va trucar fa uns mesos i em va dir: escolta'm, m'hauries de venir a presentar al Festival Joan Carles Amat perquè per nosaltres és important i és una figura internacional. I vaig pensar, ostres, com és que jo que em dedico als personatges no he sabut mai d'en Carles Amat, començo a buscar, Joan, quedo parat. Com és possible que tinguem a casa un renaixentista, un personatge de tanta alçada i que fora de Monistrol no el coneguem més, no n'hagin fet més difusió, perquè és certament espectacular. Els hi parlaré breument d'un home del Renaixement. Aquest senyor, l'any 1586, va escriure el primer tractat de guitarra d'Europa, que va convertir aquest escrit no tan sols en pioner, sinó en tota una escola de guitarra, la qual cosa ja el converteix en un personatge a nivell universal. Però és que, a més a més, en Joan Carles Amat era metge i com a metge va escriure una altra obra molt important que és un tractat sobre la pesta, el Tractat de la Pesta. Un tractat que també es va convertir en referència obligada per tots els metges arreu del món pels problemes de la pesta que hi havia hagut, especialment també a Catalunya. Però és que, a més, alcaldessa, en Joan Carles Amat va ser alcalde, també va ser alcalde. Al final de la seva vida es va convertir en alcalde. Com a metge havia sigut metge a Esparreguera, al monestir de Montserrat, una cosa espectacular. Però és que, a més, en Joan Carles Amat, com a bon home del Renaixement que era, també va escriure, era escriptor, i va escriure un llibre de 400 aforismes que, atenció, el llegien tots els nens i nenes arreu de Catalunya. El seu llibre va ser un llibre de text que es llegia a les escoles. I dius, es pot superar això? Doncs sí, i això ho demostra. I avui no ho superarem, però ho igualarem. Perquè tenim entre nosaltres a 3 personatges renaixentistes de cos present. El primer és aquest, en Joan Puig de Llívol. En Joan Puig de... Un aplaudiment, sisplau. En Joan Puig de Llívol és el primer que, com a monistrolenc, s'adona de la joia que tenim, que cal difondre-la i cal homenatjar-lo. I ha creat una quantitat de coses al voltant del personatge que és tremendo. L'associació Joan Carles Amat, l'acadèmia Joan Carles Amat, tota la seva vida és Joan Carles Amat. És com si fos un hereu en el temps del personatge. Però és que, a més... molt important, alcaldessa, això t'ho has de marcar al capçal del llit. I els demanaré un favor, fem-ho extensible, passem-ho més enllà de Monistrol, sortim de la nostra frontera, ara ja ens hem provat i veiem que va bé. Avui fem la prova final i veurem que va molt bé. Esclar, som a Sant Pere, un escenari com aquest, poques vegades el trobarem, però el tenim i avui ho farem. Per fer-nos encara més internacionals, el concert d'avui és absolutament especial, amb 2 malalts més de la música renaixentista, 2 intèrprets excepcionals. La primera és una soprano de nivell internacional, molt coneguda als majors escenaris de l'òpera a nivell món, la Sophie Klusman. La Sophie Klusman és un nom que, ja els hi dic, a nivell món sona per tot arreu i avui la tenim aquí interpretant justament un disc, una part del disc que han tret, un disc interessantíssim, com diu l'Oriol Pérez Treviño, que és un escriptor de música sensacional, que és aquest senyor d'aquí tan maco, ha escrit, és un disc preciós, és preciós. A fora són a la venda, em sembla, després els poden comprar. Per favor, si volen passar una estona renaixentista a casa seva, comprin el disc, és realment, Oriol, preciós. En aquest cas, avui s'interpretarà música, avui es farà la màgia. Es farà la màgia perquè, a part de la Sophie Klusman, tenim entre nosaltres un personatge molt estimat per Monistrol, que és en Hopkinson Smith.
ja el coneixen, aquest senyor fantàstic que és un virtuós absolut del llaüt i la guitarra històrica, és novaiorquès, s'estima el nostre país com ningú, s'estima Joan Carles Amat amb bogeria i és un gran intèrpret. Avui ens interpretaran totes aquestes cançons, música del segle XVI. I per acabar, investigant sobre en Joan Carles Amat, he descobert un article a La Vanguardia, antiquíssim, on justament es fa una dissecció del nostre personatge monistrolenc universal i se'l qualifica de mestre, i se'l qualifica de pedagog. És molt difícil buscar imatges d'en Joan, d'en Hopkinson i també de la Sophie, on no surtin donant classe, ensenyant, fent aprendre a les criatures a tocar la guitarra. Hi ha una imatge en aquest article de La Vanguardia que és meravellosa, i amb això acabo, que és una mà, l'esquerra, amb la qual es toca la guitarra, on en Joan Carles Amat hi situa la A, la E, la I i la O, justament per ensenyar als nens el traste a tocar la guitarra. No els sembla meravellós aquesta simplicitat a l'hora de fer aprendre la música? Moltes felicitats i moltes gràcies.